Cada any el Parc de la Guineueta es transforma en el gran aparador de les entitats de Nou Barris. La primera mostra de la cultura va de festa es remunta a l'any 1980. L'escola de Dolç Freire va decidir treure el Parc de la Guineueta a les seves activitats per augmentar el nombre d'alumnes. Vam pensar com omplir l'espai, ara que en tenim més gran, no? L'escola de Dolç Freire tenia com a lema «Sense cultura no es pot ser lliure». Vam sortir al carrer a fer en el carrer el que fèiem a l'escola. Els tallers que es feien a l'escola, fer-los al carrer perquè la gent ho veiés i s'inscrivís a la Freire. L'esforç de mestres i alumnes es va veure recompensat amb un èxit de participació i 400 inscripcions noves. Any rere any, les diferents entitats de Nou Barris es van anar sumant a la jornada. Avui dia, gairebé una cinquantena d'entitats s'apleguen al parc amb motiu de la cultura va de festa. És una construcció col·lectiva i transformadora d'un munt d'entitats del districte de Nou Barri, que agafem això que diem la cultura com aquesta eina transformadora. En aquesta jornada popular, el veïnat pot descobrir tota l'oferta associativa i cultural del districte, mentre gaudeixen d'espectacles, música i animacions.